Gràcies, senyor president. Bé, el fiscal en cap de la Fiscalia Provincial d'Alacant, Juan Carlos López Coig, va demanar el dia 4 de març que la Conselleria resolga el greu problema d'infraestructures que pateix el COI o, en cas contrari, clausurarien el recinte on en tots moments estan instal·lats, cessant el servei i traslladant-se a Alacant. La Fiscalia del COI, cal recordar que es va situar de manera provisional ja fa 6 anys a la planta segona del Palau de Justícia de la ciutat i des d'aquell moment pateixen problemes de manca d'espai, un únic accés amb dificultats i, a més, no tenen calefacció. De la mateixa manera, el dia 12 de març, la Inspecció de Treball va donar un ultimàtum, perquè ja són diverses les denúncies i les resolucions d'aquesta Inspecció de Treball, a la Conselleria de Justícia per tal que busqui una alternativa a l'actual ubicació dels jutjats del COI o resolga els problemes d'infraestructures a l'edifici actual. L'informe de Fiscalia exigeix que la Generalitat que adopte en un màxim de 3 mesos una solució definitiva als problemes de seguretat estructural, eixides d'emergència, senyalització, condicions ambientals, il·luminació, serveis higiènics i material i local de primers auxilis. I finalment, igualment, el degà del Col·legi d'Advocats del COI, Juan José Tortajada, es va sumar a les peticions anteriors explicant el 26 de març que textualment el Consell no ha invertit ni un cèntim els darrers 15 anys al COI i alerta sobre el deteriorament de l'edifici. Davant d'aquests fets, preguntes: com i quan pensa resoldre el problema als jutjats del COI? Moltes gràcies. Senyor conseller. Gràcies, senyor president. Senyor Torró, vostè sap que el Palau de Justícia del COI estava incluït dins del Pla d'Infraestructures Judicials. L'Ajuntament del COI decidí construir-lo. De fet, està construït i en la plaça de la Mare de Déu i l'actual seu dels juzgats està situada en la plaça del Sarac, el destinaria a l'Ajuntament per a usos públics que ell estimarà pertinent. Jo lògicament he parlat amb el fiscal en cap i he parlat amb tots els representants, m'he reunit amb tots els jutges, secretaris, fiscals, per a tractar aquesta qüestió allí en el Palau de Justícia d'Alcoi. Recentment m'he reunit també amb l'alcalde de l'Ajuntament d'Alcoi i ante la decisió unilateral de trencar les negociacions i de destinar el que era el Palau de Justícia construït, fet i nou i que no està en utilització per part de l'Ajuntament, nosaltres el que farem de manera immediata és la Direcció General de Justícia estudiar la possibilitat de fer una reforma integral en l'edifici on actualment estaven ubicats els juzgats del COI. Per tant, és una situació que estava perfectament vista, perfectament solucionar, que per al canvi de criteri polític de l'Ajuntament del COI, doncs ara tindrem que reprendre aquesta solució que l'acabé de dir. Gràcies, senyor conseller. Senyor Torró. Bé, senyor conseller, ni el fiscal en cap, ni l'inspector de treball, ni el degà del Col·legi d'Advocats, aparentment, no encapçalen cap perillós grup revolucionari afia a l'esquerra versal. No practiquen escratxes ni als polítics ni a la política del Partit Popular. Són opinions professionals, crits desesperats a la premsa per tal que es posi una solució crítica que s'arrossega pràcticament durant dècades ja. I és que la conselleria, perdona, senyor conseller, no ha mogut ni un dit i ara té un greu problema imminent. Fins ara la solució que vostè diu és comprar-li un edifici a l'Ajuntament del COI o bé canviar-li-lo per una quantitat que al final serà 0 euros. És a dir, el que està plantejant-li vostè a l'Ajuntament del COI és una estafa. Fem història. Els actuals jutjats, dels que vostè parla, a la plaça de l'Arrac, ocupen un edifici municipal de l'Ajuntament, propietat de l'Ajuntament que en el seu dia es va cedir al Ministeri de Justícia, és este d'ací, per si algú no el coneix, que era el que tenia les competències, amb la condició que s'encarregara del manteniment i que quan trobaran una ubicació es retornarà a la propietat del consistori. La conselleria ha heretat aquest espai gratuït i li ha dedicat 0 euros al seu manteniment. I un bon dia, un dels seus predecessors, que a més havia sigut prèviament alcalde d'Alcoi, va decidir que mantenir aquest edifici era una despesa inútil i que seria millor crear-ne un o nou, quan era conseller de Justícia. Però, clar, la conselleria de Justícia no anava a pagar-lo, faltaria més. I li van carregar el mort a l'Ajuntament d'Alcoi, que, curiosament, i en detriment dels interessos dels alcoians, va acceptar, no sols ja carregant la despesa, sinó sense tan sols firmar ni un paper. De manera
que en 2006 s'adjudicava per 1 milió d'euros, una obra que s'acabava en 2007, però, clar, es veia que l'obra no era suficient, que no hi havia prou espai, que no hi havia accés per a discapacitats, que tenia defectes d'infraestructura, cosa que va reconèixer fins i tot aleshores conseller de Justícia, Fernando Rosa. Van decidir construir un edifici annex adjudicat en 2007 per 1.300.000 euros i posteriorment dues ampliacions més amb un cost total, un cost, les dues ampliacions, de 400.000 euros. En total, l'Ajuntament d'Alcoi ha invertit 3,5 milions d'euros de les arques públiques municipals que, en lloc d'anar a necessitats perentòries de la ciutat, anaven a cobrir una competència exclusivament autonòmica. I ara el Partit Popular, vostè, el que es planteja és rentar-se les mans i pretendre canviar una propietat de l'Ajuntament per una propietat que ja és de l'Ajuntament. Què li han fet des d'Alcoianes i les Alcoianes al Partit Popular? Senyor conseller, és un càstig això per no votar a la dreta? Es molesta que optarem per una opció d'esquerres? Perquè és que, de deberes, no li se veu cap altra explicació. Amb molt bon criteri, el que vostè ha dit que fa l'Ajuntament d'Alcoi és correcte. És a dir, com anem a admetre aquesta estafa per al poble d'Alcoi? I ara vostè té un mort damunt la taula. No sol és que li deu 3,5 milions d'euros a l'Ajuntament d'Alcoi, que algun dia hauria de pagar-li-los, a sumar als 8,3 milions de deute que s'arrossega, sinó que ara té un problema. Vostè diu que tenen que fer una reforma integral. Té tres mesos per atendre les recomanacions de l'inspecció de treball. Probablement la Fiscalia tinga més paciència. Moltes gràcies, senyor Torró. Quan i com pensen? M'ha dit com. Moltes gràcies, senyor Torró. Senyor conseller. Senyor Torró, este era un tema que si unilateralment en el trencament i en decisió unilateral l'Ajuntament d'Alcoi no hagués anat contra els interessos precisament d'Alcoi i de la justícia, estaria perfectament solventat, perquè la Generalitat no li deu res a l'Ajuntament d'Alcoi. Ahir hi havia un conveni que hi havia que fer una permuta o una sessió de... Torró, per favor, vostè ha parlat i ara li correspon estar parlant al senyor conseller. Faig el favor. És a dir, i n'hi ha uns acords pres legítima i democràticament per l'Ajuntament per a construir un palau de justícia. En aquest sentit, estan aquests acords refrenats per les diverses institucions. És més, tenia que se comprometer la Generalitat a fer unes obres que ja estan finalitzades en l'edifici nou per valor de 735.454 euros que estaven corresponents a instal·lacions de seguretat i telecomunicacions que estan ja acabats. En un informe de la Direcció General de Patrimoni que dins de la valoració dels dos edificis que n'hi haven i dels edificis que en l'acord estaven previst, és l'Ajuntament d'Alcoi el que ha de pagar més de 360.000 euros a la Generalitat, que la Generalitat li condona en aquest acord. Per tant, no me parle d'estafes, de mentides i de veritats a mitges, perquè els comptes estan en Xina, els informes estan fets i els acords són el que són. Els acords són el que són. És més, li dic més, si no rectifica l'Ajuntament d'Alcoi, si no rectifica l'Ajuntament d'Alcoi, que té tota la possibilitat i tota la predisposició de diàleg per poder rectificar. Perquè el que fa un sectarisme polític canviant un acord d'un interès general de la justícia és l'Ajuntament i no este govern. Les 635.000 euros que hem invertit li reclamarem a l'Ajuntament d'Alcoi, perquè no es va perdre la Generalitat del conjunt de la voluntat per una voluntat sectària de l'Ajuntament d'Alcoi. Això que ho tinga absolutament clar. Per tant, quina és la solució? I jo he parlat amb el fiscal en cap i he parlat en tots els sectors i tornaré a anar al Coll les vegades que faci falta per a parlar. Si un edifici que està fet i pensat per a ser un palau de justícia, en el que n'hi ha un compromís de ficar més de 735.000 euros d'obres que ja també ha invertit en aquest edifici la Generalitat, perquè així s'agarà en aquests acords que refrendaren tant la Generalitat com l'Ajuntament del Coll. Ara, de la nit al matí, se canvia el criteri i quan hi ha uns informes que donaven una solució perfecta absolutament per a tots, cada un tindrà que acarrear les seues responsabilitats. La nostra responsabilitat serà de donar una solució, com no pot ser d'altra manera, al Palau de Justícia. Però també, si no rectifica l'Ajuntament d'Alcoi, li reclamarem la inversió que nosaltres hem fet en un edifici que ficarà l'ús que crega convenient, però que no estava pensat per a aquest ús i que ja ha invertit diners la Generalitat Valenciana per al Palau de Justícia. Per tant, està en les mans únicament
i exclusivament de l'Ajuntament del COI de fer una solució de sentit comú, de trellat i que estava acordat i que sense donar ninguna explicació i a través dels mitjans de comunicació, sense tan siquiera ficar-se en contacte en aquest Consell, donar la seva solució. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor conseller.